Albert? No et treguis la màscara. Podries morir ofegat. Ostres, on collons estic? Tranquil. Estàs dins de la nau estel·lar Gaia. Nau estel·lar? És una broma? No, Però tu qui ets? em dic Gaia. Ets la nau, doncs. He analitzat la llengua de la teva terra per poder-me comunicar correctament amb tu. Què ets? Una intel·ligència artificial? Sóc una entitat viva superior dimensionalment transmutable. Ah, molt bé, això ho explica tot. Ens diem els Llumínics i vivim tranquil·lament i en pau. Érem una raça avançada. Alguns de nosaltres volíem investigar més enllà del confí de l'univers existent. Allà, on la llum de les estrelles encara no ha arribat. Però, més enllà de l'univers, vàrem trobar el mur envolta tot l'univers. Quan un de nosaltres va fer contacte, va activar algun tipus de mecanisme. Vàrem despertar allò que estava dormint. Nosaltres els diem recol·lectors. Abans que arribessin al nostre món, vàrem veure com a multitud de planetes quedaven completament desolats, sense vida. Recol·lecten i marxen al següent planeta. No vàrem poder evitar l'extinció. Sóc l'última que queda dels meus. Com vas escapar? Fusionant-me amb aquesta nau prototip, amb la capacitat de doblegar l'espai. Al fusionar-me, vaig perdre la capacitat de poder controlar plenament la nau. La primera nau de recol·lecció vindrà dintre d'una setmana al teu planeta. Som els únics que podem evitar el mateix destí que va patir el meu poble. D'acord. Acabem amb aquests paràsits malparits. Es diuen recol·lectors. Sí, els recol·lectors malparits. Anem per feina.